setmana, dilluns, pluja, dimarts, pluja, dimecres, pluja, dijous, pluja, divendres, pluja, dissabte, pluja i diumenge més pluja. Els dies que farà més fred seran el dimecres i el dijous amb 9 graus. El dia que farà més calor serà el dissabte amb 16 graus. Recordeu agafar el paraigües, si no us mulero com un pop. Enric Sagnier i Villas-Vecchia va néixer el 21 de maig de 1858 i va ser un arquitecte que va fer cases molt boniques, l'església del Tibidabo, el Palau de Justícia i un edifici que va ser un banc molt important de la plaça de Catalunya, entre moltes altres obres. Però el més curiós és que també va fer el nostre col·legi. Van començar a construir-lo l'any 1915 i va acabar l'any 1918 i va ser un senyor que es deia Ignasi Coll. Per aquella època l'avinguda Tibidabo era una plena de campos de conreu. I el doctor Andreu, que era un farmacèutic que es dedicava una mica a tot, va decidir convertir aquest carrer en una d'urbanització del standing perquè la gent de Barcelona hi vingués a estiuejar i va tenir molt d'èxit perquè el tramvia blau passava per aquí i era la mar de còmode. L'edifici del nostre col·le va guanyar fins i tot el primer Premi d'Arquitectura de Barcelona l'any 1919. Com que soc del Marroc, us explicaré un costum d'allà que és el que es diu el Ramadà. Aquest any començarà el dia 2 d'abril i acabarà el 2 de maig. Tenim aquest costum per viure a la nostra pell la pobresa i sentir com d'afortunats som de tenir menjar. I altres coses que gent més desafavorida no té. Tothom hi ha de fer a partir normalment dels 12 anys i fins que ets morts. Per tant, aquest serà el meu primer any. Les dones embarassades no cal que el facin. Durant aquests dies tenim uns horaris. Per exemple, esmorzem a les 9 del vespre. Tenim entre 11 i 12 de la nit i sopem a les 5 de la matinada. Tot això es fa perquè durant el dia no es permet ni beure ni menjar. En aquests dies tampoc es pot fumar, beure alcohol, tenir relacions, dir paraulotes o escoltar música amb lletres no adequades. Per altra banda, cal tenir un comportament educat i cívic, més que mai. També és bàsic que es reci 5 cops al dia i pot ser a casa teva o a una mesquita si la tens a prop. El menjar típic quan cau el sol és la herrera, que és una espècie de puré espècies fet a base de cigrons, llenties i verdures. Segons la teva elecció, pots posar-hi pollastre o xai. Ho acompanyem amb un pa especial i que es diu regaiev. De postres mengem dàtils i ossos com el cabazagal, que té forma de plàtan i en català vol dir ban de gazela. Per beure, a més de l'aigua, tenim té que sol ser amb menta. El 7 de gener de 2022, un equip dirigit per cirurgia Bartlett Griffith
del Centre Mèdic de la Universitat de Maryland a Baltimore, Estats Units. Va reemplaçar el cor del David Bennett amb el cor d'un porc modificat genèticament. Per desgràcia, el 8 de març aquest senyor va morir. Tot i així, aquesta intervenció ha suposat un gran avenç mèdic. Dies abans, els nouvinguts de quart i cinquè havien rebut la vista del professor Lázaro, que precisament els havia mostrat com funciona un cor de porc.